Bona tarda a tothom. Volem començar puntuals. Benvinguts i benvingudes. També benvinguts i benvingudes les persones que es connecten mitjançant la web. Bé, estem aquí per presentar doncs, aquest llibre, no? Atraure, descobrir i entendre, manual doncs, per l'elaboració de cartells interpretatius per la divulgació de la geologia. En primer lloc, vull agrair a la Marta González, que no la veig, que és companya de l'ICGC, impulsora d'aquesta obra, doncs, la seva perseverança, entusiasme, treball i esforç en tot l'àmbit de la divulgació científica geològica. I també doncs, agrair la resta de companys que estan per aquí per la casa doncs, per fer possible que no hi hagi cap error tècnic i puguem doncs, fer difusió d'aquesta jornada. Amb aquest acte de presentació de la nova monografia volem commemorar el Dia Internacional de la Geodiversitat declarat per la UNESCO el dia 6 d'octubre, per tant demà, i que enguany se celebra per segona vegada. La geodiversitat és la part natural del planeta no viva, tant a la superfície com al subsol. Inclou minerals, roques, fòssils, i així com també característiques hidrològiques, rius, llacs i els processos que modelen doncs, el nostre planeta. La geodiversitat és la font dels materials que construeixen els nostres pobles i ciutats i serveixen com a suport a tots els sistemes agrícoles aportant sol i aigua. La geodiversitat proporciona doncs, recursos per a la generació d'energia, inclosos doncs, els materials per la fabricació d'aerogeneradors o plaques solars. A través doncs, dels seus paisatges, colors i formes, la geodiversitat inspira tant els artistes i els fascina els turistes. Catalunya és un país on la geodiversitat és un actiu destacable. Com que estem en aquest institut, m'agradaria doncs, comentar-vos que el mapa geològic de Catalunya, l'U250.000, està conformat per 260 unitats geològiques que són el testimoni de més de 600 milions d'anys d'història del nostre planeta. El nostre país també gaudeix d'un patrimoni geològic important. Aquest patrimoni geològic el formen els elements geològics, ja siguin formacions rocoses, estructures, fòssils, que tenen un valor científic i ens permeten conèixer, estudiar i interpretar l'origen de la Terra, els processos que l'han modelada, els climes i els paisatges del passat i del present, i, conseqüentment, l'origen i l'evolució de la vida. Així, el patrimoni geològic està constituït per aquella part de la geodiversitat d'un territori que destaca pel seu valor científic, cultural o educatiu. Aquest institut treballa en col·laboració amb la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural en l'actualització de l'inventari d'espais d'interès geològic i ja us anuncio que ben aviat ja es podrà consultar una primera actualització de l'inventari que actualitzarem, diguéssim, i que anirem millorant. Però de ben poc serveix viure en un país ric en geodiversitat i patrimoni geològic si la nostra gent ho desconeix. I el que encara és més greu, com podem valorar i protegir allò que no coneixem? En aquest punt, l'obra que presentem avui pren molt de valor. Per poder contribuir a facilitar la divulgació de les ciències de la Terra, va néixer ara fa poc més de 2 anys SpaceGea. Constituïda inicialment per 11 centres i institucions, a més de l'ICGC, i que actualment, 2 anys després de la seva creació, consta de 43 participants. Us convido doncs, tots també a visitar la pàgina web d'SpaceGea. L'ICGC està fortament compromès amb SpaceGea i amb els seus objectius, estudiar sinergies de treball conjuntes que contribueixin a crear consistència pública sobre el paper social del coneixement geològic, donar visibilitat a les activitats de divulgació que es realitzen i difondre tot tipus de publicacions i recursos
que acostin a les persones el coneixement de les geociències. Entre les diverses iniciatives d'Espaigea hi ha un visor, on es recullen les instal·lacions, els equipaments i les infraestructures i espais físics o virtuals des dels quals es facilita informació geològica de Catalunya. També podem trobar-hi les localitzacions dels centres d'interpretació, els llocs d'interès geològic del territori català i dels cartells interpretatius. I aquest darrer punt ens torna a portar a l'obra que avui presentem. El propòsit d'aquesta monografia, malgrat es subtituli com a manual per l'elaboració de cartells interpretatius per a la divulgació de la geologia, no és establir uns requeriments tècnics o unes pautes d'estil d'obligat compliment, sinó que més aviat són unes pautes d'estil i si ho posem en paraules del seu autor, podríem dir que aquesta obra porta raonaments sobre múltiples aspectes a tenir en compte a l'hora de realitzar un cartell interpretatiu de contingut geològic i estableix alguns criteris i pautes. Que tot i que es refereix a la geologia, estem convençuts serà d'utilitat per l'elaboració de senyalització interpretativa d'altres continguts relacionats amb el medi natural i la cultura. A continuació, donaré la paraula a la senyora Anna Estella Vinyeta, subdirectora general d'Informació i Foment de la Sostenibilitat de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural, i llavors el director del Centre Geocamp, professor de la Universitat de Girona i autor de l'obra, el senyor David Brusi, ens presentarà en detall la monografia. Per finalitzar, obrirem un torn de paraules i de preguntes. I res, per últim, des de l'Institut, doncs, donar les gràcies a l'autor i posar en valor la col·laboració amb la Direcció General per fer possible la publicació d'aquesta obra, que reflecteix doncs, la voluntat de treballar sumant esforços per contribuir a la divulgació i al coneixement del nostre patrimoni natural. Endavant. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Míriam. Gràcies, directora. Hola, bona tarda. Primer de tot, excusar el director general, el Marc Vilaú, director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural, que no ha pogut venir. Jo vinc en el seu lloc. En segon lloc, dic que estic molt contenta de poder ser aquí, perquè presentar llibres com aquest crec que no passa gaire sovint, per no dir pràcticament mai, en el sentit que donar valor i visibilitzar els nostres actius de conservació, tant de patrimoni natural com de patrimoni geològic, que són indestiables des del nostre punt de vista de la Direcció General, és el primer pas per poder combatre el desconeixement moltes vegades, no?, que tenim d'aquests objectes de conservació, aquests actius de conservació que tenim en el nostre país i que estan en crisi. No? Estem en crisi ecològica, estem en crisi de biodiversitat, en crisi climàtica i doncs, donar eines que permetin conèixer a les persones el possible visitant d'un espai natural protegit, el possible visitant d'un espai d'interès geològic, un espai d'interès natural, donar a conèixer què hi ha allà i quin valor té, doncs crec que és el primer pas per poder revertir la situació. No? En aquest sentit, una mica, no?, enllaçant amb el que comentaves, directora, històricament des de la Generalitat hem fet molts manuals tècnics de senyalització, molts manuals tècnics que deien, normativitzaven d'alguna manera, no?, com s'havia de produir aquell cartell, com s'havia de construir el cartell, quin color havia de tenir, no?, quina tipografia, quines mides, no?, tot uns requeriments tècnics que donaven més resposta doncs, a una visió, un programa d'identificació visual, a tot un tema més corporatiu, d'imatge corporativa, no?, que d'una banda està bé perquè quan tu vas allà i veus un cartell doncs, fet d'una mateixa manera o vas a un altre lloc i el veus fet d'una manera similar, doncs dius, d'acord, estic en un lloc on, doncs, que té algun fil conductor, no?, doncs, per exemple, un parc natural de la Generalitat de Catalunya, no? Però què passa? No hem anat mai més enllà d'això, no? Tots aquests manuals tècnics de senyalèctica són imprescindibles, però no han entrat mai en el discurs, com ha de ser el discurs, com ha de ser el contingut, des de quin punt de vista t'has de centrar a l'hora de fer el cartell, no? El manual tècnic diu això, els requeriments tècnics, però no pensa qui hi ha a l'altra banda del cartell,
qui és el visitant, el futur visitant, el potencial visitant que estarà allà i què veurà, no? Què li estic dient i com li estic dient. No? I és aquí on entra, jo crec, el manual, no? que avui presentem i que crec que dona aquest, bueno, aquest gir vinculat molt més a la professionalització de la comunicació d'aquesta informació, no? Que és necessària aquesta planificació, com què hem de dir, com ho hem de dir, de quina manera, què hem de pensar abans de fer-ho, per què ho estem fent, aquest cartell està portant algun valor afegit a l'espai on som, no? De manera que el visitant pugui entendre on està i pugui sentir alguna cosa més enllà de les pures indicacions, no? que a vegades bueno, són més fredes en aquest sentit, no? I donen resposta més a la informació que no a una educació ambiental, a una interpretació del patrimoni, que crec que és on estem avui, no? en la presentació d'aquesta monografia. I bueno, una mica seria això. Doncs agrair molt la col·laboració amb l'Institut de poder fer aquest manual. Evidentment, creiem que és vàlid més enllà del patrimoni geològic també, no? Doncs des del punt de vista d'espais naturals i patrimoni natural. I en aquest sentit nosaltres ens el fem també nostre. Doncs, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I ara doncs, passaré a presentar-vos, que segurament tots el coneixeu, però voldria passar a presentar a l'autor d'aquest manual, d'aquesta monografia, el David Brusi, llicenciat i doctor en geologia per la Universitat Autònoma de Barcelona, professor titular d'Universitat de la Universitat de Girona, ha exercit els càrrecs de director del Departament de Ciències Ambientals, degà de la Facultat de Ciències, vicerrector d'Estudiants i Relacions Exteriors de la UDG, també ha estat el responsable de l'acció preuniversitària de la UDG, fa recerca en temes de geologia aplicada, hidrogeologia i especialment en didàctica de la geologia. Va ser l'editor de la revista Enseñanza de las Ciencias de la Tierra del 94 al 2014, publicada doncs, per la EPEC, de la qual doncs, des del 2014 n'és el president. Actualment és director del Centre Geocamp, imparteix docència a la Facultat de Ciències de la UDG i també és professor de geologia del màster de formació del professorat de secundària. Ha estat guia habitual d'itineraris de camp per descobrir el patrimoni geològic de Catalunya i coordinador de diverses edicions de les Olimpiades de Geologia a les comarques gironines. És autor de nombrosos llibres, capítols de llibres, articles de recerca i divulgació i també de llibres de text de secundària. I ara aquí hauríem d'afegir i autor, no? De traure, descobrir i entendre manual per l'elaboració de cartells interpretatius per a la divulgació de la geologia. Moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies per les presentacions. Realment fa molta il·lusió doncs, poder estar aquí amb tots vosaltres i amb totes les persones que ens segueixen online doncs, perquè em consta doncs, que s'està emetent i que a més una mica la xerrada es podrà veure després perquè també serà gravada. Bé, mireu, estem a dijous 5 d'octubre i ens aplega doncs, aquesta presentació que, com bé han dit, doncs, hem titulat Atraure, descobrir, entendre. Intentaré justificar una mica doncs, el perquè d'aquest títol i bàsicament el contingut del llibre és el subtítol. És un manual per a l'elaboració de cartells interpretatius per a la divulgació de la geologia. I estem avui aquí precisament doncs, un dia abans de celebrar doncs, el Dia Internacional de la Geodiversitat. Per demà tinc una altra presentació perquè a la Universitat de Girona arrenca aquest any un màster en patrimoni natural i em toca fer la primera sessió sobre geodiversitat el Dia Internacional. Vull dir, no hagués pogut estar més ben organitzat. En tot cas, mireu, presentar un llibre seria estúpid que jo intentés avui explicar-vos el sencer. La gràcia, doncs, jo crec que és poder-lo llegir. No sé si neix amb els auguris, això de ser la monografia número 13, però en tot cas esperem que pugui ser d'utilitat. Doncs, mireu, us parlaré del naixement de l'iniciativa, com va sorgir la idea doncs, de fer això. També us parlaré una mica de quina és l'estructura del manual. Penso que és important parlar una mica dels cartells com a infraestructura permanent de divulgació. També us
plantejaré algunes consideracions prèvies. Lògicament, com que és impossible amb els pocs minuts, durar màxim 30 minuts, i ja me n'he menjat doncs tres, us faré un tastet d'allò que conté aquesta publicació i finalment posem alguns exemples de cartells, però de ben segur que en coneixeu molts altres. Mireu, aquesta iniciativa ha estat possible perquè, al final he fet aquest dibuixet, però volia posar-hi allò, una mena d'alineació, de conjunció astral. Jo crec que ha estat possible perquè han confluït moltíssimes sinergies. Ja s'han esmentat en la presentació per part de la directora de l'Institut Cartogràfic i també doncs, per part doncs, del Departament o de la Conselleria d'Acció Climàtica. Ha estat possible perquè existeix Espai GEA, perquè fa 2 anys, una mica per la tossuderia, doncs, diverses persones, doncs, i sobretot per la llarguíssima tradició de gent que a casa nostra doncs, està treballant en aquest camp, es va constituir aquesta plataforma, que com molt bé han dit, ja aplega gairebé a més de 40 persones, institucions, empreses. En el marc d'Espai GEA doncs, va sortir, en alguna de les converses, la possibilitat doncs, d'elaborar doncs, algun informe doncs, que donés suport a l'elaboració de cartells de contingut geològic. Ràpidament, com no podia ser d'altra manera, ha estat l'Institut Cartogràfic el que ha entomat doncs, aquest repte, qui ha posat doncs, els recursos, i especialment doncs, jo voldria personalitzar-ho. Primer, doncs, amb la receptivitat absoluta doncs, per part d'Antoni Roca, en el seu moment. Després, ho ha dit també doncs, la directora per la tossuderia doncs, de la Marta González, que doncs, des del primer moment doncs, ha fet seva aquesta idea i realment ha fet possible que això arribi a bon port i que avui estem aquí. I també de la Carme Puig, per descomptat que quan això només doncs, era un simple informe, doncs s'ha vist doncs, amb la possibilitat doncs, de que això transcendís una mica més i es divulgués a través de la publicació doncs, d'un llibre, d'una monografia. Deia que era la conjunció de moltíssimes coses. Una, indubtablement, deixeu-m'ho dir, no és que es compri cap a casa, però des del Geocamp de la Universitat de Girona, durant molt temps tenim unes quantes experiències amb el disseny i construcció d'alguns cartells de continguts geològics. I també deixeu-m'ho dir, personalment és una obsessió que em persegueix des de fa doncs, potser més de 2 dècades el fotografiar i fixar-me doncs, en com estan fets els cartells de continguts geològics d'arreu del món. Bona part de l'obra que veureu aquí es recolza en moltíssimes fotografies, imatges, gràfiques, que han estat, doncs, gairebé totes elles doncs, són fruit d'aquesta captura compulsiva d'aquesta documentació, que a la vegada és la que ens ha servit per estructurar doncs, els continguts. La darrera conjunció justament és la que porta l'Anna o Marc Vilagú, doncs, que hagués tingut que ser aquí, o en definitiva la Conselleria d'Acció Climàtica, perquè doncs, ells, des de que van conèixer de l'existència primer de l'informe i després d'aquest llibre, s'hi doncs, han volgut doncs, afegir en el sentit de difondre aquesta publicació i, sobretot, una cosa que ja ens han demanat arreu des de que han sabut doncs, que això seria publicat, que és la traducció doncs, a d'altres idiomes que li donin un recorregut molt més llarg, perquè crec que és un material que pot tenir cert interès. Bé, mireu, aquest manual, aquest llibre, té una estructura ben simple. Hi ha una part introductòria, no en puc parlar, però sí que en faré esment d'alguns detallets. Hi ha unes consideracions prèvies que també doncs, és important abordar. Fonamentalment, el gruix de la monografia són els aspectes a tenir en compte a l'hora de revisar un cartell informatiu i com descobrireu, doncs em sembla que té, fixeu-vos, gairebé 90 i escaig pàgines. Això és infumable, és a dir, si algú realment és un dissenyador i li dones aquest llibre per ajudar-lo, poc ajuda tindrà. I per això hem vist necessari de preparar una guia ràpida. Una guia ràpida que amb 2 pàgines doncs, et resol una mica el problema que tinguis allà i et remet a la pàgina doncs, del manual
allà on tindràs una explicació més extensa o una justificació del per què doncs, fem unes propostes. I finalment, també ens va semblar dient incorporar-ho, hi ha alguns exemples de cartells informatius o divulgatius de contingut geològic. Per tant, doncs, essencialment són aquests aspectes els que destaquem. Aquests aspectes s'han dividit en 14 apartats, dels quals els principals és el desenvolupament dels continguts textuals i del disseny gràfic. Hi ha moltes altres coses que probablement no ens hi hem posat a pensar, però que a mesura que anàvem treballant-hi doncs, hem vist que eren necessàries. Com us deia, l'eina de treball bàsic pot ser aquesta guia ràpida de dues pàgines que veureu doncs, que es situa al final de l'ordre. Bé, els cartells són una infraestructura permanent de divulgació, però hi ha moltes altres estratègies comunicatives. Al públic veig persones doncs, que fa molts anys que s'hi dediquen i direu, no hem descobert la sopa d'all, els cartells són només una petita part de tot allò que es pot fer, tant en el medi natural com en espais museístics. De vegades hi ha espais museístics a cel obert, de vegades hi ha museus que tenen col·leccions molt importants allà on també trobem doncs, un patrimoni geològic més moble. Però en tot cas, mireu, podem fer divulgació a través de pàgines web. Deixeu-m'ho posar per lluir-la, la pàgina web doncs, d'Espai GEA. Podem fer divulgació a través de fulletons. Hi ha un munt i hi ha molts espais d'interès natural allà on realment els fulletons són l'eina bàsica, una eina molt manejable, una eina que podem consultar de manera molt fàcil i que podem dur a la butxaca. Hi ha també guies de camp. Em consta també que hi ha un interès especial des d'Espai GEA, des de l'Institut Cartogràfic i Geològic, d'inventariar l'extraordinària i extensa producció que tenim a casa nostra amb guies de camp, amb tot el grafisme doncs, que això representa. Algunes d'aquestes guies doncs, també hi han participat persones doncs, que estan avui aquí a la sala. D'altra banda, vídeos. Ens podríem passejar i divulgar geologia a través de vídeos. Només heu de connectar-vos a les pàgines web dels dos geoparcs catalans i veureu doncs, que en tots dos hi trobem materials gràfics, audiovisuals d'aquest tipus. Per descomptat, una estratègia comunicativa clau són les visites guiades. Deixeu-me fer esment de dos iniciatives, la del bloc de camp, de l'Isaac Camps, doncs, que contínuament organitza doncs, activitats d'aquest tipus i d'altres, no només visites guiades, o de geòleg.cat, en Jordi i la Ingrid, doncs, que també cada setmana doncs, podem gaudir doncs, de les seves sortides de camp. Per no oblidar doncs, en Josep Maria Mata, doncs, que jo crec que cada cap de setmana de l'any organitza activitats de divulgació de la geologia. Els geolodies. Els geolodies doncs, hem arribat ja i hem passat de la desena edició, em sembla que anem pel 13 també o no sé per quin, és una festa de la geologia, és una festa de la divulgació de la geologia. Bé, si ens encalléssim aquí no acabaríem, però fixeu-vos que els cartells són només una petita part de totes les coses que es poden arribar a fer. Els cartells com a infraestructura permanent de divulgació, jo crec que s'han de posar en valor. I s'han de posar en valor perquè, mireu, la presència de cartells interpretatius a qualsevol lloc del paisatge té la capacitat de destacar-ne els atributs que el fan especial. Si tu en un lloc hi col·loques un cartell, per descomptat la gent s'hi atura. Fixeu-vos que el llibre l'hem titulat Atraure, descobrir i entendre. La gent s'hi atura, l'has d'atraure primer. Un cartell és una marca, és un signe, és un advertiment o una referència que aquell espai pot suscitar algun tipus d'interès. Jo he discutit de vegades doncs, amb arquitectes o urbanistes, oh, és que col·locar un cartell en un espai natural... Un espai natural és un espai natural i tots n'hem de gaudir. I no l'has de posar a primera línia d'un mirador perquè impedeix la vista, però si tu no hi poses res, la gent no sap què ha de descobrir en aquell indret. Un cartell transmet la sensació de que aquest lloc és important. I per tant, m'hi aturaré una estona. No? I em trobo just en el punt allà on se'm proporcionarà una informació que, perquè jo pugui descobrir-ho. Els cartells, ho he dit, constitueixen un guiatge estàtic
que ens acompanya i que ressalta els elements més rellevants que persones expertes doncs, han seleccionat per nosaltres. Ostres, ens estan proposant un menú degustació d'aquell indret. Els cartells atrauen el públic i el conviden a dedicar un temps a observar i comprendre el seu entorn. Els cartells permeten que els visitants s'emportin coneixements, sensacions i records que van més enllà d'una simple fotografia. Mireu, quan vàrem començar a treballar en aquesta obra, jo vaig pensar, dic, ostres, amb quina embolada has posat. Perquè realment elaborar aquestes directrius depassa la ciència. I trobareu molt poca geologia en aquest cartell, en aquest manual. Perquè inclou aspectes artístics, econòmics, turístics, educatius, museístics. Esclar, jo quan m'hi vaig ficar... vaig veure que eren molt escassos els treballs que realment des d'una visió integral s'hagin fet sobre aquest tema. I, com no podia ser d'altra manera, des d'un punt de vista científic o d'una recerca, ens vam posar a consultar primer el que ja ha estat esmentat, manuals de recomanacions tècniques i senyalització d'espais naturals, no només d'aquí i d'arreu. I hi ha moltíssimes coincidències, però cadascú simplement defineix unes característiques tècniques, uns colors, unes tipografies. El que ha estat molt més útil han estat els manuals d'aspectes de comunicació preparats per autors i per dissenyadors. Us he de dir que n'hem trobat molt pocs i els he volgut posar aquí. És a dir, hi ha un manual del Canadà, un manual de Nova Zelanda o la guia de l'Smithsonian dels Estats Units. I dius, més enllà d'això, ben poquetes coses. I, per tant, hem tingut que recórrer també doncs, a tesis doctorals, llibres, treballs de recerca, publicacions especialitzades, consultes, ja no m'hi acabien a la pantalla, consultes a amics i amigues que treballen com a dissenyadors gràfics. I penseu, per exemple, que les primeres converses que havia tingut amb ells, jo els deia, bueno, quina diferència hi ha entre un panell i un cartell i un... I deien, oh, cap. És el mateix, no? Doncs bé, de mica, com que jo entenia que no era el mateix, aquí hem intentat desllodrigar doncs, aquest problema. Mireu, hi ha molts tipus de suports de cartells. Aquí teniu una visió panoràmica dels mateixos, des de les simples fletxes que podem trobar doncs, pintades en el terreny amb un arbre o amb una roca, tot tipus de cartells, des dels més simples fins als més sofisticats. També hem intentat organitzar-ho i sistematitzar-los, de manera que, mireu, ja prescindim de les fletxes tan senzilles, però hem vist doncs, que hi havia fites que contenen informació geològica, banderoles, plaques, panells, faristols, tòtems, amb tota mena de formats i materials que estan descrits a la monografia. I alguns d'ells doncs, els veiem tal com hem fet el dibuix aquí, però d'altres doncs, estan coberts amb una tauladeta, amb un no sé què, d'altres constitueixen veritables marquesines per protegir els usuaris doncs, que els consulten o els llegeixen. També hem intentat dir, hi ha cartells divulgatius, però quines parts té un cartell? Doncs mireu, pel que fa a l'estructura, un cartell es divideix de manera molt simple entre els elements textuals, els teniu aquí destacats en groc, i els elements gràfics, així de simple. Però hem de saber-ho, perquè després veureu que en el manual hi ha tot un apartat dedicat a l'apartat textual i un altre als elements gràfics. Per la seva funció, també podem veure que l'estructura d'un cartell és diferent. Hi ha un encapçalament, que és el que ha d'atraure a la gent i situar-la. Hi ha uns crèdits, que gairebé tots els cartells han de tenir. I finalment hi ha el cos, que és l'espai disponible perquè expliquem doncs, amb elements textuals i gràfics tot allò que creiem adient. Però de vegades també hi ha altres elements complementaris. Hi ha cartells, mireu, el de dalt a l'esquerra, és en el cràter del Halemaumau o Kilauea, Hawaii, amb uns elements tàctils perquè persones invidents puguin descobrir quina és l'estructura del cràter. Però és que es fa per les persones invidents, però acaba sent un atractor extraordinari per tot el públic que els visita. O elements tàctils, com aquest de la zona de Guadalajara, allà on tenim tot una eina per simular com es forma un plec i que tothom pot accionar doncs, amb facilitat. O aquest altre, sota, baix a l'esquerra, doncs, als Estats Units, també ens
acosten una mostra d'un conglomerat doncs, que serà explicat en aquell cartell. O, en època moderna, per què no dir-ho, doncs, tots els recursos que ens aporten les noves tecnologies. Us deia que us parlaria d'algunes consideracions prèvies. El primer dubte que ens va sorgir i que hem intentat també resoldre és enfrontar si hem de parlar de cartells informatius o cartells interpretatius. La meva aposta clarament és per cartells interpretatius. Mireu, aquest és el meteorit més gran localitzat al món, està a Namíbia. Un cartell informatiu ens fa saber localitzacions, noms, dates, xifres, normes de seguretat o inclús, en el cas de la geologia, descripcions expertes dels materials que podem observar o dels fenòmens. Aquest és el cartell que té el meteorit més gran del món. Fixeu-vos, l'àrea que envolta el meteorit de Huba consisteix en una calcreta blanca. Valga'm Déu, és per sortir corrents. Però això és la informació que podem arribar de vegades, sense voler i amb tota la bona intenció del món, transmetre des de la geologia. Aquest és un altre espai meravellós a Guatemala. És un lloc que són uns saltants travertínics, una mena de ruïdera. Un cartell interpretatiu el que vol és transformar la informació en un relat capaç de captar l'interès a les persones. I en geologia, el que diu aquí, busca desvetllar la curiositat dels visitants, implicar-los activament en la descoberta que tenen al davant. Un cartell ben simple, però mireu, et convida a descobrir, a mirar, a anar a trobar el lloc per on surt l'aigua. La gent realment, amb un cartell interpretatiu, acaba doncs, amb altres sensacions. És el nostre veritable objectiu. Veureu que el llibre, la tercera paraula, a part d'atraure i descobrir, és entendre. Entendre ve del llatí entendere, que vol dir dirigir-se cap a dins. I, de mica en mica, això ho hem assimilat a comprendre o aprendre. I aprendre també és prou suggerent l'etimologia d'aprendre pel que ens ocupa avui. Aprendere, prendere, vol dir atrapar, agafar. I a partir de l'edat mitjana aquest agafar es va interpretar com agafar pels sentits. És a dir, que realment un pot entendre, pot aprendre si ha estat atrapat pels sentits i ha fet significativa una cosa doncs, que tenia al davant. Un cartell interpretatiu ha d'aconseguir interpel·lar el visitant per tal que faci seves les observacions, els fets i les explicacions. Mireu, també, posats a trencar-nos-hi les banyes, vam dir, ostres, i quina seria la prova del cotó d'un cartell interpretatiu? Vam dir, doncs mira, l'èxit segurament estarà garantit si el públic assoleix tres objectius. El primer, que les persones que han llegit aquell cartell siguin capaces de traslladar satisfactòriament a d'altres els principals conceptes que han après i les sensacions que han viscut. És a dir, realment, fixeu-vos, si hem marxat d'aquell cartell però podem explicar-li a una altra persona allò que hem après, allò que hem viscut, allò que hem sentit, ja tenim la primera etapa aconseguida. La segona és que l'aprofundiment que han realitzat els hi permeti copsar el valor patrimonial d'aquell lloc, de dir, ostres, això estic en un lloc important, potser és un geoparc, potser és un simple aflorament en un municipi, però segurament caldrà dictar unes ordenances per protegir-lo perquè aquelles persones han estat capaces d'entendre la importància del lloc. I finalment que l'experiència resulti suficientment atractiva per voler romandre més temps en el lloc i interessar-se per noves descobertes. Per què no? I convidar altres persones doncs, a fer el mateix que hem fet nosaltres. Us plantejo un petit tast dels continguts. Ja dic que amb el temps disponible no donava per més. Per exemple, el que ens hem plantejat és que per fer un cartell interpretatiu el primer que cal fer és respondre algunes qüestions. La primera, els elements geològics que es volen divulgar són prou rellevants i representatius i ben conservats? Han de poder contestar que sí. Els cartells atorgarien un valor afegit en el patrimoni natural d'aquella zona? Els elements geològics són coneguts des del punt de vista científic o poden ser-ho per part de persones expertes? Jo m'he trobat encara fa un parell de mesos una antiga alumna
que ara està fent de dissenyadora gràfica, em deia, estic fent un cartell d'un volcà. I dic, ostres, fantàstic. Diu, te'l puc enviar perquè em digui si està bé? Diu, sí, sí, envia-me'l. I, ostres, quan vaig veure allò, pobre. Dic, esclar, dic, és que, i d'aquest volcà què se sap? Si no en sabem l'edat, no en sabem la composició, com pots fer un cartell? Per tant, és essencial conèixer allò que explicarem. És poc probable que els missatges o interpretacions canviïn els propers 5 o 10 anys, també ho hem de saber-ho, és a dir, si sabem que s'està fent una tesi doctoral, s'han fet uns estudis, doncs potser val la pena esperar un petit temps. Hi ha un públic real o potencial que pugui aprofitar la instal·lació d'aquest tipus de cartell? Esclar, si posem un cartell en un lloc que el visitaran 5 persones al llarg de l'any, el lloc és fàcilment accessible o amb intervencions assumibles durant una bona part de l'any? Els cartells satisfan les necessitats reals del públic i cap altre mitjà seria més eficaç? La ubicació prevista és factible i pràctica, tant pel que fa a la propietat com a usos de l'espai? Una vegada vaig visitar amb una amiga uns cartells a Catalunya, no diré el lloc, i em diu, ostres, diu, aquests cartells us els porto a veure, diu, perquè els han posat en un terreny que és meu. Diu, ningú m'ho va dir, ningú m'ho va demanar. És a dir, hem de saber on col·loquem els cartells. La ciutadania valorarà positivament que la zona disposi de cartells interpretatius? Bueno, potser no. És a dir, jo m'he trobat de vegades projectes de posar cartells i que són els veïns o la comunitat de veïns d'un lloc que diu, no, no, és que no volem que vingui gent. Dius, ostres, però sabeu el que teniu? La instal·lació de cartells pot posar en risc la integritat d'un paisatge o un jaciment? Bé, potser sí. És a dir, si posem un cartell en un jaciment de fòssils, diguem, aquí hi ha fòssils, aquests fòssils segur que deixen de ser-hi. Existeixen o es poden aconseguir recursos econòmics per finançar el projecte? Clar, si no tenim diners, no cal fer cartells. Es pot garantir un manteniment dels cartells? A vegades col·loquem cartells i els deixem allà oblidats i al cap de 15 anys dius, hosti, allà no es veu res. Hi ha molts d'aquests a casa nostra. Bé, fixeu-vos, unes quantes preguntes per respondre abans de remengar-nos. L'objectiu dels cartells. Mireu, un cartell, igual ens imaginàvem que era per informar els visitants, no? Pensem que hem de ser més ambiciosos i ambicioses. Què volem que aprengui el públic visitant? Què volem que senti el públic visitant? Què volem que faci el públic visitant? Si no fa res, malament. Per tant, hi ha objectius d'aprenentatge, hi ha objectius emocionals, hi ha objectius de comportament. La imatge que teniu és d'un geyser a Islàndia, amb uns cartells magníficament resolts que fan realment que allò sigui una experiència viscuda i que la gent surti d'allà sabent quin és el fenomen, però a més havent gaudit moltíssim de l'espai. Un altre apartat del llibre planteja la regla del 3-33. No sé si la coneixeu, però a mi em sembla bàsica pel que ens ocupa. Diu que davant d'un missatge gràfic o escrit només tenim 3 segons per captar l'atenció d'una persona. Si no ho hem aconseguit, ja hem perdut la nostra oportunitat. Tindrem 30 segons més, perquè és el temps que es dedicarà a llegir bàsicament l'esquelet d'un cartell. I només si realment hem aconseguit atrapar-la i implicar-la, tindrem 3 minutets més. La gent no surt al camp ni va passejar-se pel territori a llegir cartells. Hem de tenir, i és bàsic aquesta regla. L'encapçalament és important. Evidentment, hem de col·locar un topònim, que la gent sàpiga i es pugui referir. Mira, en el coll de la Marrana hi ha tal cosa. I si el contingut geològic d'aquell indret no té topònim, l'haurem de numerar, perquè la gent sàpiga que en l'itinerari de tal lloc, la parada número 3, doncs ens podem referir. Si no, malament. Però el topònim potser no és el més important. El més important és el títol. Mireu, un cartell de Caminos Geológicos. Les roques i els minerals de Ponta Lagoinha. No, això capta l'atenció. El títol del cartell ha de ser el primer que es vegi. Ha d'anar amb una mida, un estil de color que el facin perceptible. Igual que amb una notícia o un missatge publicitari, el títol ha de captar poderosament l'atenció. Són les primeres paraules que es veuen i es llegeixen i han de desvetllar l'interès. No hem de renunciar al rigor, però no hem d'utilitzar termes especialitzats. No són cartells reals, són noms o títols inventats. Mireu, les lutites, gresos i conglomerats miocènics del castell de Montjuïc.
N'he triat un molt afí allà on ens trobem. O aquesta altra, l'extinció dels demonoïdeus del Devonià superior de l'estatge femenià. Vale. O els lampròfirs espacertítics tardiarsinians del complex intrusiu d'aigua blava. Uf! Mireu, el títol ha de tenir un cert grau de sensacionalisme, ha de ser impactant, ha de sorprendre el públic, ha de generar-li una contradicció, l'ha de convidar a resoldre un misteri. Bé, m'allargaria més, moltíssimes coses. Per exemple, mireu, podríem plantejar-ho així, saps que la muntanya de Montjuïc va ser un delta? Ostres, jo llegeixo això i m'hi aturo. Quan el mar va morir dues vegades, ostres, plantejar l'extinció de monoïdeus, igual la gent diu, ostres, què m'explicaran aquí? O fa 250 milions d'anys van pujar des de l'infern. Bé, mireu, no hem de ser puristes. No són títols, articles científics. Són eines per captar l'atenció. Un exemple, Estats Units, congelats en el temps. Hi ha moltes qüestions per abordar, no els en podem tocar totes. Mireu, quina extensió ha de tenir el text. Cal incorporar traduccions a diversos idiomes en els cartells? Quin color ha de tenir el fons d'un cartell? Com cal justificar els blocs de text? Han d'estar justificats a banda i banda, han d'estar justificats a l'esquerra, han d'estar centrats. Avui al matí estava consultant informació dels geoparcs d'Espanya, preparant la classe de demà. I, ostres, m'ha sorprès. És a dir, la xarxa de geoparcs té traduccions, en castellà, òbviament, català, el basc, el gallec, I en català, els textos dels geoparcs estan en un text centrat. Veureu que és impossible de llegir un text centrat. Tenen, no sé, és a dir, el dissenyador, perquè tots els altres estan justificats a banda i banda. Quina tipografia és més recomanable? Hi ha solucions per millorar l'accessibilitat? Quins recursos ens ofereixen les noves tecnologies? Bé, tot això són apartats del llibre, us convido doncs a repassar-los. Us poso per acabar una proposta de cartells, una d'immersiva que a mi m'ha frapat especialment. La vam conèixer en un viatge familiar doncs, a Islàndia, a la península de Reykjanes, no sé com es pronuncia, sabeu que els noms islandesos se'ls aporten, però sabeu que just a Islàndia tenim un límit entre dues plaques tectòniques que s'estan separant. Doncs bé, una gent de manera genial ha fet uns cartells interpretatius que et conviden a sentir que estàs amb una determinada placa. I per fer-ho més patent, han construït un pont entre dos continents i aprofitant una esquerda, que probablement no és el límit entre les plaques, doncs et fan creuar aquell pont i descobrir que estàs amb una o altra placa. Fins al punt de que la informació és ben simple, molt senzilla, molt curta, recolzada amb elements gràfics, però especialment i amb la sensació que té la gent. És un dels llocs més visitats d'Islàndia. A més, un estudiant de secundària va proposar un repte a tots els visitants, fer-se una foto allò amb una mà a cada continent i la gent baixa fins al fons de l'esquerda per fer-se aquesta foto i la comparteix a les xarxes. Quina millor publicitat pot tenir l'experiència? Bé, hi ha moltes altres maneres. Des de l'institut em van demanar, dius, ostres, David, podries concretar tot aquest rotllo que has fumat doncs, amb alguns cartells? I n'hi ha quatre d'exemple que haguéssim pogut posar molts més. Un d'ells és de la colada piroclàstica del volcà Puig d'Adri, a Girona. Mireu, aquesta és l'estructura, aquest és l'esquelet del cartell, aquell encapçalament que us deia abans. Mireu, dues franges marrons, una mica semblants al color de la roca de la ignimbrita que hi ha allà, que la gent tingui sensació que està en un volcà i en aquí col·loquem, doncs fixeu-vos, el títol de tot el conjunt de cartells, l'erupció del Puig d'Adri, amb els logos, els autors, el que vulgueu. I posem un títol. Un núvol ardent va cobrir la vall. Hosti, bueno, potser cal que m'hi aturi i descobreixi. El topònim, la font de la torre, i és la parada 5 d'un itinerari inventat. I hem posat quatre blocs de continguts. Parlant de l'erupció, convidant a la gent a que observi, toqui les mostres rocalloses i intenti situar-les en el mapa geològic del subsol
simplement per entendre que quan va pujar el magma es va posar en contacte amb uns nivells aqüífers que van originar aquella explosió hidromagmàtica. Se'ls explica que és un núvol ardent, amb dades i amb cites dels autors que han treballat a la zona i que l'han situat en el temps i han descrit a quina velocitat, a quina temperatura es trobava, i finalment se'ls convida a través d'un codi QR a descobrir què és un núvol ardent amb unes imatges de vídeo d'un fenomen d'aquest tipus. Mireu, pensem que això podria ser un exemple de cartell interpretatiu com molts altres. No gaire res més, teníem poc temps, però era fer, com us deia, un petit tastet d'allò que és la publicació. Moltíssimes gràcies. Obrim un torn de preguntes. Jo només volia afegir que, ostres, és molt important la mida de la lletra, eh? Perquè tots aquells que ens fem grans i no volem anar amb les ulleres tot el dia, arribem als llocs i no aconseguim llegir el que posa. Alguna pregunta? Algú vol fer alguna pregunta? Digues, si vols dir el teu nom. I... Hola, sóc Albert Martínez. Felicito el David per l'obra feta. Molt interessant, feia temps que s'havia de fer alguna cosa així. Jo, senzillament, només voldria resumir el meu parer de que el quid de la qüestió és el 333 aquest que he dit abans, perquè jo n'he fet bastants de cartells i guies i coses aquestes i sempre tinc la sensació de que, o sigui, que la gent no llegeix. Vull dir que el truc ho està... Hauríem de fer un estudi quanta estona la gent... els 3 minuts aquests de la d'això em semblen molt generosos, perquè jo crec que no, perquè és que a mi mateix em passa, no? A vegades mires un i és que llegeix... Quan veus tant texta, deixes de llegir. I els que em coneixeu ja ho sabeu, jo sempre dic poca lletra i molta figura. Jo, com no m'agrada escriure, faig molts dibuixos i poca lletra. Però jo crec que s'hauria també de centrar la idea de que quan algú ha de dissenyar el cartell, tota aquesta estructura que has dit, tot això, que borri una mica de lletra i faci més dibuix, perquè em sembla que és la manera d'entendre. I més els conceptes geològics, que sempre són complicats per a la gent que no té coneixement geològic. Res més. Bé, coincideixo, Albert. Plenament, ho saps, no podria ser d'altra manera. Tot això que eren sensacions, a mi per poder concloure en la publicació, en aquest apartat concrets que et refereixes, és el que et dic, que m'ha fet falta consultar bibliografia i descobrir que segurament he exercit molt menys de geòleg i més de dissenyador o de psicòleg o de sociòleg o del que sigui, buscant publicacions d'aquest tipus de gent d'arreu del món que sí que ho ha treballat. I ens diu, mira, amb l'Smithsonian, la gent quan visita els museus dedica aquest temps a llegir els cartells. Quan algú surt al camp dedica aquest temps. I per tant, és a dir, aquí les directrius que es donen és per respectar i per ajustar-nos a allò que és la realitat. El mateix passa doncs amb els colors. Jo he vist cartells, ostres, que amb tota la bona intenció del món han posat de fons un color que fa, és horrorós, és a dir, col·locat després en el camp, dius, ostres, et tiren darrere, o de vegades fins i tot fotografies que són al fons d'un cartell i que t'impedeix llegir-ne el text. És clar, no som els geòlegs, hi ha moltíssima gent que per altres raons, i per això ho comentàvem abans, jo crec que aquesta publicació pot tenir un cert interès perquè té utilitat a nivell museístic, a nivell cultural, a nivell de qualsevol tipologia de cartell. I digui, oh, és que ha posat tots els cartells de contingut geològic. Sí, és clar, és aquest l'encàrrec, però jo crec que des d'un punt de vista de qualsevol altra parcel·la de la divulgació que recolzin els cartells pot tenir un cert interès. Moltes gràcies. Hi ha alguna consulta més? Sí, però jo crec que el text dels cartells és molt important que hi sigui. Perquè avui en dia, la veritat, és una cosa que jo també faig, quan arribo al lloc, veig el cartell, faig una fotografia perquè tothom porta el mòbil i m'ho emporto a casa. Llavors tinc una documentació que la tinc a casa i la puc consultar sempre que vull.
Crec que això es tindria que tenir en compte a l'hora de elaborar un cartell. Els dibuixos, les fotografies, els gràfics són molt importants, però el text també. Vaja, això és el que jo crec. Perquè normalment, quan fas la fotografia, tu em portes a casa i tens una documentació sempre a casa. Sí, sí, jo hi coincideixo plenament. En la monografia hi trobareu que, a més, es diu amb quines proporcions. Esclar, no és només text i cartell i gràfics, hi ha espais en blanc. Si un cartell no respira, està condemnat a que la gent no el llegeixi. Hi ha alguns exemples aquí que ja hem dit que estan fets en un determinat moment i sovint els exemples són una mica crítics, no els hem posat de casa nostra, els hem buscat doncs, molt lluny perquè en tot cas si es queixen. Però en qualsevol cas, tot és constructiu. Abans ho comentava l'Albert i ara aprofito també. El text d'un cartell, els seus continguts, jo crec que hem d'assumir que no el fem per a geòlogues o geòlegs. El fem per un públic i hem d'analitzar quin serà el públic que tindrem en allà. Segurament jo com a geòleg agrairia, ostres, com un cartell hi hagués moltíssima informació i me l'emportaria a casa, però també tinc altres eines per saber d'aquell lloc. Jo també he fotografiat cartells, fixeu-vos, i després he après moltes coses igual que tu quan he tornat a casa. Però, per exemple, a quin nivell ens hem d'adreçar? Bé, doncs cal estudiar quin públic visitarà la zona on col·loquem uns cartells, però d'entrada és un nivell baix, és a dir, perquè algú ha estudiat arreu del món quin és el llenguatge i el lèxic que hem de fer servir, i ens diuen ha de ser un nivell dels primers cursos de secundària. No passis d'aquí, perquè si no, esclar, vol dir que això t'ho entendrà tothom. Si tu fas una cosa, jo he vist cartells fets per col·legues i jo mateix de vegades he fet algun que dius, ostres, el que ja és abocat aquí, no? No es tracta d'ensenyar tot allò que saps, es tracta de garantir que amb el temps disponible i els gràfics i els textos que hi poses, doncs allò capti l'atenció de la gent i que sigui un cartell doncs, prou significatiu per aquelles tres proves que jo us proposava doncs, perquè tingui èxit. Gràcies, sí. Perdoneu, hi ha una pregunta que arriba en remot dels assistents en remot, que tenim uns 15 assistents en remot. En Lluís Casas diu, enhorabona David, només per curiositat, al final cartells multilingües o no? Quantes llengües? Suposo que depèn de la situació. Sí, certament. És a dir, amb un apartat sabor d'això, és clar, les llengües que utilitzem amb un cartell, d'entrada, si n'hi posem més d'una, ens complica, perquè vol dir que tenim la meitat de la superfície, o vol dir que minoritzem una llengua i la posem amb un cos de lletra més petit. Però sovint doncs, acaba sent això, que és un condicionant. De vegades pot ser necessari. Per sort, jo diria que les noves tecnologies ens ho han resolt. Poder posar un codi QR amb un cartell que et remeti al text i els gràfics íntegres en un altre idioma, doncs, ostres, t'obre unes portes extraordinàries. Jo més aviat aniria per aquí, més que no pas, jo n'he vist de cartells d'aquests i en veureu alguns exemples, dius, ostres, d'entrada, si ho vols fer ponderat has de perdre el 50% perquè sempre doncs, acabes disposant només del cos, aquell que us deia abans. Però sí, sí, és una cosa a considerar i dependrà també del públic potencial doncs, que pugui visitar aquella zona. Hola, bones. La meva intervenció anava lligada amb el que havíeu dit abans d'aquesta pregunta i és en relació al que comentaves de hem d'analitzar el públic que tenim. Llavors, m'ha fet gràcia perquè el públic que podem tenir és molt divers. Hi ha persones que són més visuals, altres que són més textuals i altres més kinestèsiques. En les dues intervencions que hi ha hagut s'ha vist clarament que n'hi havia una d'aquestes persones que era visual i l'altra era textual. I quan tu parlaves de que hi havia cartells, que hi havia opcions de fer-hi alguna cosa, aquelles coses anaven molt adreçades a aquelles persones que per recordar i per interioritzar i per sentir una emoció especial que faci recordar aquella experiència han de palpar, han de fer alguna cosa. Per tant, jo penso que és important que els cartells contemplin aquesta diversitat i que cadascú, en funció de la seva manera d'aprendre, de relacionar-se amb la informació i el contingut que se li vol transmetre, pugui trobar informació del tipus que li és més fàcil recordar i entendre. Només era això. Gràcies. Sí, res a dir. Exactament així. Vull dir,
Jo una de les coses que em vaig trobar a l'hora de començar doncs, a escriure i embolicar-me doncs, amb la feina aquesta va ser justament veure que de geologia poca i que justament feien falta moltes qüestions de psicologia, de pedagogia, de com aprèn la gent per situar una mica i per donar pistes, ho dèiem al començament també i m'agradaria insistir-hi, no aprendreu geologia amb aquesta obra, però segurament pot ser útil per dissenyadors, les persones amb les que havia contactat abans ja m'han dit, ostres, quan surti es podrà consultar, perquè jo crec que realment per dissenyadors pot servir, també per geòlogues i geòlegs doncs, que ens encarreguin, però també per organismes públics doncs, que vegin que aquí no són unes prescripcions tècniques tancades, sinó coses que cal considerar. I estic amb tu, doncs, que clarament, és a dir, si un cartell fa aquesta funció de que la gent pugui aprendre, comprendre de manera significativa a partir d'una experiència, doncs tindrà tots els punts de tenir èxit. I en canvi, doncs, si simplement hi aboquem la informació, doncs tindrà una funció, val més que hi hagi un cartell que no pas que no hi sigui, però bàsicament doncs, la proposta immersiva, l'estil interpretatiu, jo crec que ha de ser dominant utilitzant tots aquests recursos. Sí, digues, David. Sí, ha arribat una altra pregunta de l'Evarist Marc. Diu, gràcies per la xerrada. Com a entrenador d'Intèrpret Europe, l'Associació Europea d'Interpretació del Patrimoni, crec que us podríem donar moltes dades sobre aspectes que esmenteu. No tenc clar si ens heu consultat, doncs molts membres i entrenadors són en àrees amb geoparcs. En alguns textos de referència, la mitjana de temps per identificar un bon cartell interpretatiu va al voltant d'almenys de 10 segons. Veureu, és que no m'he pogut estendre, però veureu que en l'apartat oportú es fa esment de quins documents de referència s'han utilitzat. No hem consultat la informació aquesta que teníem, no sabia que existís, però probablement és en coincidència amb molts altres llocs del món que sí que han estudiat. I certament el temps que dedica la gent a consultar un cartell us sorprendria, però és mínim, mínim, mínim. David, aquí també tenim una altra pregunta, sisplau. Aquest noi. Hola, David. Després d'haver fet tot el recopilatori, tota la monografia, tens alguna idea formada de quin seria el millor suport perquè es degradi el menys possible amb el temps? I l'altra pregunta és, la monografia estarà disponible en format físic o només en format digital? Merci. El primer, és clar, jo crec que els cartells, cada cartell requerirà un tipus de suport, un tipus de material, de vegades doncs, hi ha cartells que poden ser fites, jo he vist cartells fets amb fites que són magnífics, amb poc contingut, però que et van acompanyant al llarg del camí i molt poqueta informació. Les experiències que tinc jo com a grup de recerca que ens han encarregat en alguns llocs, doncs fer cartells, sovint el que fem és apostar per un suport molt perdurable, és a dir, tipus ferro, corten. Jo aposto més per faristols més que no pas per cartells verticals, perquè els cartells verticals d'entrada tapen el paisatge i els has de col·locar a una alçada que dius, ostres, una persona amb cadira de rodes, un nen petit, així, ha de mirar-los doncs, molt amunt. Per tant, val més un faristol a una determinada alçada. I que el suport de ferro només sigui el suport i que després la superfície és un metacrilat imprès a colors que si és vandalitzada, si es degrada amb el temps, només has de canviar allò i et val 50 euros. En canvi, si has de canviar tot el cartell, doncs potser és... Molt bé, i la segona pregunta em deies, però... Sí, això, si voleu, contesto jo. En aquest QR podeu trobar doncs, la monografia en format digital i després a la sortida doncs, també els assistents volíem a fer l'obsequi de la monografia en paper, però no tenim moltes còpies doncs, perquè bueno, ara tampoc toca no? Imprimir molt de paper, havent-hi la possibilitat doncs, de baixar-ho de forma digital. Hi ha alguna altra pregunta? Marta. Bé, jo no volia fer cap pregunta perquè conec l'obra. Felicitats, David,
per tota la feinada que has fet i ha estat un plaer poder col·laborar amb tu en aquesta feina i donar les gràcies a l'Institut, no? A la direcció i a les persones que formen aquest institut per apostar per la divulgació de la geologia. No? Això és una part important, no solament en aquest monogràfic, sinó també a Espai IEA. I segon estaves parlant, ens estaves presentant l'obra, he recordat una frase que deia sempre Jorge Wagensberg, el director del Cosmocaixa, que deia que el museu era un lloc on es trobava la gent per parlar i que sortia moltes vegades, o hauria, la seva funció era que sortís amb moltes més preguntes que havia entrat. Llavors, en aquest cas, jo crec que els cartells interpretatius que tenim, que col·loquem a diferents llocs del territori, pues haurien de tenir aquesta funció i, per sort, per la disciplina geològica i per les ciències de la Terra, pues el nostre museu és el planeta. No? I entonces, amb això pues, volia acabar. Vols dir alguna altra cosa? No, res a dir. Molt bé. Doncs si no hi ha cap altra qüestió, donaríem per acabada aquesta presentació. Agrair a totes les persones també que han participat online i que han col·laborat doncs, també fent preguntes. I res, moltíssimes gràcies a tots i moltíssimes gràcies al David doncs, per aquesta obra. Gràcies.